la gloria de Valencia. Ja s'ha tancat de posició per a València Bàsquet. La circulació, Ros davant de Kelati, el triple de Kelati. De Kelati ha d'estar més damunt. Sí, estan els dos una mica permetent el llançament un a l'altre. Li va tenir ahí un pacte de no agressió. I Alejandro Martínez, que es desespera perquè ho tenia davant, i ha vist com el seu jugador només feia aquest intent de posar la mà, però sense cap agressivitat. I compte, compte, que està Kelati calent. Compte, que està Kelati calent. I és que es veu vindre. És un clínic de llançament.